Els esportistes de la UOC que han participat en aquesta edició dels Jocs Interempreses han demostrat que estan en plena forma. La nostra universitat ha estat la sisena organització en nombre de participants, amb 83 esportistes, i ha obtingut el tercer lloc en la classificació general esportiva, sent una de les favorites per guanyar el premi a l'eficiència esportiva que es dona a l'empresa amb millor coeficient de punts per equips. La voluntat de ser una empresa oberta cap enfora. El nom ja ho diu, oberta, oberta a tot, fins i tot a l'activitat esportiva i a la societat. Com ha dit Pierre de Coubertin, fundador dels Jocs Olímpics Moderns, el més important no és guanyar sinó participar, però tot i això, la UOC pot presumir dels resultats aconseguits. 5 medalles d'or obtingudes en cursa femenina, escacs, tennis, en dobles masculins, tennis taula i BTT. Força UOC! També, dues medalles de plata en cross masculí, futbol, sala femení, i 4 medalles de bronze en cross masculí, l'equip mix de bàsquet, futbol, sala masculí i gincana urbana. Menys és un reconeixement, ja que nosaltres formem part de la UOC, doncs poder participar representant a la UOC doncs no deixa de ser un aspecte positiu, no?, també de la nostra feina. A més, hem tingut una bona representació, crec que haurem fet un bon resultat, o sigui que perfecte. Molt bé, fa anys que juguem a aquest campionat, i mira, aquest any he guanyat, estic molt content. El dia de més activitat fou el dissabte 21 de maig, en què es van celebrar la majoria de competicions al campus esportiu de la Universitat de Barcelona. La UOC hi fou present amb un estand informatiu, esdevingut punt de trobada dels nostres esportistes. Sota un sol radiant, van competir amb aquest esperit lluitador enmig de crits d'ànim de la resta de companys. El dinar de germanor que es va servir va ajudar els nostres esportistes a agafar forces i afrontar amb garanties les proves de la tarda. S'hi van aplegar una quarantena de persones, entre atletes i acompanyants, que van gaudir d'una fideuà suculenta amb all i oli inclòs. La samarreta taronja de la UOC amb el lema Jo soc UOC i amb característiques tècniques per millorar la transpiració ha fet destacar els nostres esportistes entre els centenars d'atletes present al campus esportiu. Home, doncs se sent que som una mica més UOCs del que som en altres moments, no? I jo crec que connecta molt bé amb els valors de la nostra universitat i connecta molt bé amb el tarannà de les persones que som a la UOC. La presència de la UOC també es va fer notar en les motxilles corporatives amb què vam esponsoritzar els prop de 2.500 participants dels Jocs, treballadors d'empreses i organitzacions de prestigi del nostre país. A més de donar-nos l'oportunitat de passar-nos-ho d'allò més bé fent esport amb els companys de treball, els Jocs Interempreses tenen un objectiu que no podem oblidar: ajudar organitzacions que donen suport a col·lectius desafavorits de la nostra societat. Crec que les empreses sempre podem treure una miqueta, no?, del que recollim, i si ho podem destinar a causes tan honorables com aquesta, doncs perfecte. Els diners aconseguits amb les quotes d'inscripció que han pagat les empreses i organitzacions participants es lliuraran enguany a 3 entitats que fan una tasca molt important i necessària: la Fundació Innovació per l'Acció Social, que dona suport a gent gran sense ajuda familiar; la Fundació Enriqueta Villavecchia, que treballa per als malalts de càncer i les seves famílies; i la Fundació Arrels, que atén a persones sense llar a Barcelona. Gràcies a la participació de les empreses, cada empresa paga per cada treballador que participa als Jocs Olímpics. Llavors, la recaptació ens la donen, es cullen quines fundacions i ens la donen. I aquest any en concret, hem tingut la sort que ens han escollit. La cloenda dels Jocs Interempreses tindrà lloc el proper 9 de juny amb una festa a les instal·lacions de l'INEF de Catalunya, de la Universitat de Barcelona, a la zona esportiva de Montjuïc. Esperem que l'alegria i les bones estones passades pels nostres esportistes s'encomani a molts altres membres de la UOC per poder ser encara més participants l'any que ve. L'orgull de portar els colors, com es diu, no? En aquest cas, a més aquest any que anem molt llampants, doncs l'orgull de portar el taronja de la UOC. Però sobretot el fet de, una, saber que som molta gent que estem disposats a sacrificar un cap de setmana per estar tots junts i fer esport junts, no només competir, sinó trobar-nos i estar tots junts i fer esport, i segona, a més per una bona causa.